arribava fins aquí el jardí ric i frondós del Palau Barceloní del comte Guifré el Pilós. Com el carrer d'Amargós, en el món no n'hi ha dos, net, polit i curós, i amb un veïnat silenciós. Fanal de petroli per l'enllumenat públic. L'any 1842 s'inaugurà l'enllumenat amb gas a Barcelona, des de la Barceloneta a la plaça Santa Maria del Mar, més tard a la Rambla. Però com que es feia difícil la canalització allà on aquesta no hi podia arribar, es va substituir l'enllumenat amb oli pel de petroli. El carrer Amargós fou el primer de Barcelona que fou enllumenat amb petroli. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.